una mirada diferent sobre Jesús. Com podia el món rebutjar aquell que havia donat esperança a tothom? I les meves ferides havien quedat amagades sota camins i paraules buides. Allí vaig saber que aquell seria el front de rei que havia pau, abans de la tempesta. Sabia que la memòria era a prop. Avui jo, Judes, escullo la foscor. Quan em vaig lligar i saltar en un vaig mirar l'horta sense marit per darrera vegada. El dia del judici, una criada em va dir: tu també hi eres en aquell sopar, tu també hi eres. Vaig fingir indiferència, però encara avui recordo els seus ulls. Sabia que allò era una vez, sinó l'inici de l'esperança de salvació.